Personalment estic a favor. De quina manera no ho sabria dir. Perquè també jo em trobo amb el cas de que a mi m'encanta Barcelona. La importància dels països estan començant a deixar d'existir. Crec que a nivell internacional és molt més important el nom d'una ciutat. Quan la gent parla de Barcelona, parlen de Barcelona, no parlen de Barcelona i Espanya. O quan parlen de Madrid, parlen de Madrid. Quan nosaltres parlem de Nova York, London, París, parlem d'una ciutat i després parlem del país. Crec que ja és moment, és hora que ens deixin fer la nostra. El fet de que nosaltres tinguéssim una independència, sobretot econòmica, faria que les nostres infraestructures milloressin. A dia d'avui, la Unió Europea vol construir un corredor mediterrani per portar matèria prima des de Múrcia fins a Europa, un corredor mediterrani. És un corredor, és una via de tren que passa per tota la costa mediterrània. Quan Madrid va sentir això, ja la fan passar pel mig d'Espanya, que no té cap sentit, i la volen fer després de travessar pels Pirineus, perquè estem, com hem dit abans, vivint en un país centralista que no ens deixa a nosaltres avançar.